Jo mai. Vale. M'han tret la copa. Per borratxa! Para cada dia. Ai, mil veces. No arribarem a reír així, No arribarem a reír. Va, jo tinc una molt bona, És picante. Jo mai he fornicat amb una de vosaltres. Jo mai m'ho hagués imaginat, això. No, va ser una vegada i n'hi ha totes, carinyo. Sí? Doncs mira. Jo mai... Sí, jo mai li he fet una palla a un gos amb un puto actimel. Veu. T'has passat Veu. la ratlla, vale? T'has passat una ratlla. Parlant de ratlles. Fem unes parinetes? Què vols dir? Què? Farlopa. No, farina per pastís. Pastís? Joan, escolta, que drogues? A veure, que és cap d'any, unes ratlletes. Què vols dir, que ets una drogadicta? Però què dieu? Ni per cap d'any, ni mai. És normal, Ets una lloqui de merda. En aquesta casa no entra ni una gota de droga, m'entens? Ni una! T'estàs morint a poc i no ho saps.